benvinguts a tothom. El primer Vic és el que els hi han servit a la seva esquerra, que és el Finca Malavina 1999. És la primera collita que va sortir el vi Finca Malavina d'aquestes vinyes que com tenen la majoria de vosaltres a la dreta, no? En aquest cas, quan el vi es va envellint, doncs el que té són notes una mica més que recorden les espècies, els cueros, les pells. L'únic que volem és que, francament, puguem maridar aquesta estoneta escoltant l'Ignasi Terraza Trio amb el seu jazz i que puguem passar una estona molt agradable. Que m'ha original que es diu Temps de Canvi.